Aquest acte l'hem organitzat a Unitat contra el Feixisme i el Racisme, juntament amb Arran, juntament amb Òmnium, amb els escoltes, amb els esplais, Garbuig, amb la gent de l'Associació de Vins del barri de Sant Miquel. Estem molt contents, hem tingut més de 10 equips, s'han apuntat des de les 10 del matí fins a les 5 de la tarda, sense parar, amb diferents categories, diferents premis, hem fet una xocolatada als d'Òmnium. Sí, a nosaltres ens ha agradat molt poder col·laborar amb, com a Òmnium Garrotxa amb aquest acte, i bueno, esperem que ens comptin també amb futures iniciatives que facin d'aquest tipus. Escoltes? Nosaltres hem vingut a la tarda a fer algun partit i a menjar xocolata, que era molt bona, i res, que estaria molt bé que es vagin fent iniciatives d'aquestes i que hi hagi més participació de part de tota la ciutat. I ara explicarem les activitats que encara falten fer, Arran. Sí, bueno, havíem planejat de fer ara seguidament a les 8 una batucada dels xots del Mallol, després farem un sopar sense porc, que constarà de botifarra de pollastre amb mongetes, i després farem un concert d'un grup de Banyoles de caire reivindicatiu que es diu Rescat, que acabarà a 1:15 de la nit. Aquests seran tots els actes que farem. Bueno, i també agraïm en Lluís del Cacau, que s'ha ofert a venir a col·laborar amb la xocolata. No, xerra tu, va. A mi m'ha agradat molt bé, molt fer aquest torneig, perquè ha estat aquí a Sant Miquel i han vingut molts amics meus i tot això. Amb que hem perdut aquest torneig, em sento molt bé, perquè ho hem fet bé, i dar-li les gràcies als que han guanyat. Hem jugat bé, però han estat superiors als que ens han guanyat, i tot això els hem de donar gràcies a la gent que ha fet aquest torneig. Aquestes iniciatives són molt bones i s'han de fer cada any. Jo crec que aquest torneig ha estat molt bé, però el que passa que els àrbits han fallat una mica. Perquè estaven despistats, no miraven el partit, et queixaves i a sobre... Et volien ficar fora. I ja, això. 2 minuts. Que ha estat molt bé que ho facin aquí al barri de Sant Miquel. Ara que va, us esperem l'any que ve el segon torneig contra el feixisme, contra el racisme, per la convivència a la ciutat d'Olot, en aquest barri, el barri de Sant Miquel. Fins l'any que ve, amb totes les entitats i més que es vulguin sumar a la causa.